Hola, què tal? Ja saps que aquí ens agrada ensenyar molts rellotges intel·ligents, coses molt xules, telèfons, etc. Però és que el rellotge que t'ensenyaré ara no té res a veure amb res que haguem vist fins ara. Estem parlant de My First Phone. En primer lloc, es tracta d'un rellotge que és per nens, com pots veure, My First Phone. Però per què phone i no My First Smartwatch? Doncs perquè en realitat és un telèfon mòbil. A dins li has de posar una targeta SIM, té 4G, pots fer trucades, fins i tot videotrucades, té GPS... Una passada! No t'ho perdis! Comencem! Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. I jo la Valèria Endrino. Hola, Valèria. Hola. Doncs aquí presentem el My First Phone, que en realitat és un rellotge per nens i per tant necessitem l'ajuda de la nostra col·laboradora. Valèria, què t'ha semblat així en termes generals aquest rellotge? Doncs m'ha agradat molt perquè té moltes opcions i m'ha agradat molt, és molt útil. Molt útil, sí. De fet, és un rellotge que ella se l'emporta a l'escola, però atenció perquè té una possibilitat de restringir-li l'horari de funcionament al rellotge, perquè té una aplicació que va al mòbil del pare o de la mare que pot gestionar moltes coses dels rellotges i entre els quals hi ha el fet de que no es pugui fer servir en hores d'escola. I això, atenció, perquè és important. Si teniu aquest dubte de és que el distraurà, no patiu, que no el podrà fer servir si vosaltres així ho decidiu. I una de les funcionalitats que més crida l'atenció d'aquest rellotge és, evidentment, el tema de la connectivitat. Es poden fer trucades, es poden fer videotrucades, té GPS i tal, no? I es poden enviar missatges. Bueno, ara parlarem, però una de les primeres coses és les trucades. Les trucades de veu, com si estiguessis trucant a un telèfon, perquè en realitat és un telèfon. Valèria, què tal les trucades? Se senten bé? Funcionen bé? Sí, s'escolten molt bé i no sembla que hi hagi Molt de retard, no? Sí, s'escolta molt bé amb la veu, no es talla i això. De fet, jo, les vegades que hem parlat per telèfon a través del rellotge, jo no he tingut la sensació que estiguis parlant amb cap mans lliures ni amb res. S'escolta molt bé. És com parlar amb un telèfon normal i això està molt bé. I una altra cosa que sí que té són les videotrucades. Les videotrucades ja van per la connexió de dades, que cap problema, perquè com diem, té 4G. Aleshores, què passa amb aquestes videotrucades? Doncs el problema de les videotrucades és que ella no pot fer videotrucades des del rellotge. Potser amb una actualització del software que arribi més endavant potser es farà, però de moment només és el pare o la mare des de l'aplicació que li pot fer una videotrucada. Per exemple, vam fer una videotrucada l'altre dia que te n'anaves d'excursió, te n'anaves amb el col·le, te n'anaves a la mola, a pujar a la muntanya i, ostres, això va molt bé. Aquest és un rellotge que va molt bé sobretot per pares separats, perquè si la nena està una setmana amb la mare, una setmana amb el pare, o tenen unes custòdies que hi ha vegades que el pare o la mare no pot parlar o no pot veure amb la nena, doncs, escolta, li fas una trucada al rellotge i cap problema, Santes Pasques! I abans d'anar a la mola i abans de sortir de casa, doncs vaig fer una trucada a la Valèria i li vaig preguntar: hola, Valèria, què tal? Com estàs? Nerviosa i tal? Te'n recordes? Doncs això, abans de sortir de casa la Valèria em deia que que estava nervioseta, que alerta, que la mola són 1000 i pico metres, no és un turonet. I què, es veia bé, no? Sí, es veia perfectament i... Sí, es veu perfectament, se sent perfectament. Sí. Hola. Hola, què tal? Com estàs? Què, nerviosa? Te'n vas a la mola, no? Sí, bastant. Bueno, no passa res. Escolta, com se sent la trucada? El vídeo bé? Em veus bé i tal? Sí, et veig molt bé. Sí, no es talla ni res. Molt bé. Bueno, me n'alegro. Doncs escolta, que t'ho passis molt bé. Portes el dinar ja? Què portes per dinar? Sí, porto macarrons. Ah, boníssims. Estàs una mica descentrada, però et veig molt bé. Que t'ho passis molt bé, Valèria. Adéu, Petonet. Adéu. Altres maneres de comunicar-se del rellotge són, per exemple, els missatges de veu. Notetes de veu, això t'agrada a tu, les notetes de veu, Sí, tot i que només es poden fer, crec que de 30 segons. Sí, només es poden fer notetes de veu de 30 segons. Hola, què tal? Hola, què tal? Hola, què tal, Pasqual? Hola, què tal? Hola, què tal? Hola, què tal, Pasqual? Això, els pares o les mares que s'animin molt fent notetes de veu, que sàpiguen que hi ha un límit de 30 segons. No feu notes de veu de 3/4 d'hora perquè només us agafaran els 30 primers segons. El que passa és que amb les notes de veu, que les pot fer tant ella com jo, hi ha un problemilla, no?, amb les notes de veu? Sí, se senten com molt fluix. O sigui, has de pujar molt fort el volum, però igualment se senten fluixet.
se senten fluixet. I això que les trucades, les videotrucades, la música, tota la resta de coses se senten molt bé, però quan li envies una nota de veu al rellotge se li sent molt fluix i te n'has d'anar potser en un lloc molt tranquil a sentir la nota de veu o posar-li uns auriculars, que de fet, quan et compres aquest rellotge et regalen uns auriculars una mica friquis, són d'aquests que són de conducció òssia, d'aquests que no es posen a l'orella. Se sent una mica raret, però bé, però funcionen. Això vol dir que se li poden connectar uns auriculars al rellotge. No cal que siguin els que et venen i els que et regalen, que això només és en la promoció de pre-order, perquè després, quan ja surti a la venda el rellotge, ja no es podrà. Però se li poden connectar uns auriculars. Per tant, si tens uns auriculars normals connectats, pots sentir perfectament les notes de veu i això ja és una altra història. El que passa és que quan tu m'envies a mi una nota de veu, jo sí que la sento bé. Sí. És des del rellotge que no se senten bé. És des del rellotge que no se senten bé, però no és un problema de l'altaveu, perquè altres coses sí se senten bé. És només les notes de veu, però es poden enviar altres coses, no?, a banda de notes de veu, Valèria? Sí, també es poden enviar emojis i... Sí, es poden enviar fotos i també fer-te-les en el moment des de l'aplicació de missatges. Això, clar. Perquè què? Parla'm de la càmera de fotos, que és la sensació, no?, de la classe. Sí, va molt bé. O sigui, té bona qualitat. Bueno, no és la millor tampoc, però... És de 2 megapíxels, no esperis més. Però va molt bé. Clar. És que és una càmera de selfies, no cal que tingui una gran resolució. Ara us posem exemples de les fotos fetes amb aquest rellotge i podeu jutjar per vosaltres mateixos. I jo quan faig fotos, perquè es quedin millor i tal, me'l trec i l'agafo més com si fos un mòbil. Perquè clar, o sigui, el botó està per aquí. Llavors jo me'l trec i faig com així. Molt bé. I així es veu des de més lluny i queda millor. El que fa la pràctica, Quan fa? Que ja fa una setmaneta o 2 o 3 que l'estàs provant, no? Molt bé, doncs molt bé. De fet, ara entenc per què el rellotge m'envia tantes notificacions de alerta, que la Valèria s'ha tret el rellotge. I jo em penso, com està tot el dia traient-se o posant-se el rellotge? I això és perquè l'aplicació i el rellotge tenen una nova funció que és d'alerta que t'has tret el rellotge. I llavors sí, t'envia la notificació. El sensor que té per sota el rellotge té un sensor que sembla un sensor de freqüència cardíaca, el típic sensor dels altres rellotges que et mesura el pols, però en realitat no és això. En realitat és per detectar que te l'has posat o te l'has tret. És molt pràctic perquè, escolta, igual, si alguna vegada, vés a saber, que esperem que no passi mai, va algú i te'l roba, doncs sabrem que te l'has tret. Però de totes maneres, ara que parlem de va algú i te'l roba, que sàpigues que té un botonet aquí al costat que és el botonet de SOS, el botonet d'emergència. I el botonet d'emergència fa unes quantes coses. Sí, si l'aguantes apretat, a l'aplicació t'envia una notificació o un missatge amb una mena com de nota de veu i doncs això, i també t'envia la localització. Correcte! Comença a gravar, o sigui, sense res més, comença a gravar 30 segons a veure què és el que està passant. I després sí que envia la localització dient alerta que la Valèria ha premut el botó de SOS i aleshores tothom perquè estigui alerta. Aleshores jo podria agafar i trucar a la Valèria. Si la Valèria em respon i em diu ei, falsa alarma, que sense voler m'estava apretant el botó i mira, no me n'he adonat. Doncs res, no passa res. Però escolta, si llavors truques a la Valèria i la Valèria no respon o hi ha algun problema que no sabem localitzar-la, doncs aleshores activem una mica les emergències. Una altra funcionalitat més és la funcionalitat de posar-li música al rellotge. A través de l'ordinador se li pot passar música al rellotge, no des del mòbil, però des de l'ordinador sí, connectant-lo amb el cable carregador que també serveix per passar-li dades. Tu li pots introduir cançons en MP3 al mòbil i què, se senten bé, no? Sí, s'escolta bastant bé, sí. Tant amb l'altaveu com amb els auriculars, no? Sí. De qualsevol de les maneres. Per això dèiem que l'únic que se sent fluixet són les notes de veu que rebem en el rellotge, però tota la resta se sent molt bé. I l'altaveu està situat per aquí, per aquí. O sigui, aquí estaria la càmera i per aquí. Una altra cosa que encara no hem ensenyat és les característiques del GPS. El tema del GPS és curiós,
perquè, clar, quan te'n vas anar d'excursió a la Mola, Sí. jo vaig voler seguir a veure per on anava, no? Per fer la prova a veure si ha arribat al cim, si està a mig camí, i jo m'esperava que allò fes com quan amb el WhatsApp comparteixes l'ubicació, que vas veient el puntet. Però què ha passat? Doncs que resulta que jo no sé si és que és un problema que el GPS també s'ajuda del que són les antenes de telefonia i aleshores per fer una ubicació més exacta agafa dades de tot arreu, però em sembla que es va tornar boig el GPS, no tenia gaire cobertura ella en el mòbil, agafava que se'n va anar a Granollers, a Terrassa, va donar voltes, va passar per Montserrat per anar a la Mola, i llavors va anar a la Mola, Matadepera i tal, però no va fer el seguiment GPS correctament, i això que tu li pots posar que agafi l'ubicació entre un cop cada hora, cada mitja hora, cada 5 minuts o fins i tot cada minut, i no tenia aquell feedback del GPS que a mi m'hauria agradat tenir. Tot i això, quan estàs en ciutat, sí que va molt bé per saber si la Valèria està a l'escola, si l'han segrestat, si no l'han segrestat, etc. No, a veure, ara parlant seriosament, quan estàs a la ciutat, jo agafo l'aplicació i puc veure exactament on és, si s'ha anat d'excursió al Cosmo Caixa o si s'ha anat aquí o allà o està en el transport públic o on és. Dins de la ciutat no hi ha cap problema, però fora ja falla una mica, com podeu veure. I amb això del GPS també hi ha una funció derivada que és la geotanca, geofence, que es diu en anglès. I això per què serveix? Doncs serveix perquè tu li donis unes àrees de confiança dins les quals no hi ha cap problema, però si se surt d'aquestes àrees de confiança perquè el GPS així ho ha detectat, aleshores t'envia una notificació. I jo de tant en tant rebo notificacions de Valèria ha sortit de l'àrea de confiança. I jo, val, perfecte, doncs perquè jo sé que està anant d'aquí a allà i ha de sortir d'una àrea, doncs la casa, l'escola, algun lloc on facis un extraescolar, doncs tot això serveix per saber en tot moment si està dins les zones de confiança o no. Ojo que el rellotge també fa seguiment de la salut. Allò que dèiem que això d'aquí sota no és un sensor de freqüència cardíaca, no, però sí que compta les passes, compta les calories, compta la distància recorreguda. Per exemple, el dia que va anar a la Mola, doncs, ostres, va fer 5 quilòmetres i no sé quant, gairebé 6 quilòmetres, va fer 12.000 passes, ostres, Déu-n'hi-do quin tute, devies acabar rebentada. Bé, anem acabant, perquè fa moltes coses aquest rellotge, segurament me n'he oblidat alguna. Valèria, me n'he oblidat alguna? Home, principalment que diu l'hora, però... Ah, calla, igual sí. Que és un rellotge? Sí. Però a part d'això també tu et pots posar les teves alarmes i doncs va bastant bé, l'àudio s'escolta bastant bé i també que té diferents fons de pantalla que són molt divertits i m'agraden molt. I també pots posar un tema, bueno, jo ara mateix tinc el negre, però també hi ha el blanc i hi ha diferents. I això també és molt xulo. És molt xulo, molt bé. Doncs recordeu que això es diu My First Phone, el meu primer telèfon, que té un preu d'uns 170 euros aproximadament, que és una novetat absolutíssima perquè, si no m'equivoco, en el moment de gravació d'aquest vídeo encara no ha sortit a la venda, però sí que es pot fer una precomanda, perquè ja el producte ja està fet, ja està acabat. De manera que vosaltres mateixos, si teniu canalla i creieu que aquest rellotge us pot ser útil, doncs ja sabeu el que fa de bé, el que no fa bé, i les coses que ens agraden, les que no ens agraden, i la Valèria contenta. De l'1 al 10, quina nota li posaries? Complicat, això, A veure, per la mida, per també les funcions que té, jo li posaria, doncs, un 8,5. 8,5, Molt bé. Sí, perquè fa bulto el rellotge, Mireu el canellet que té i... Però no passa gaire, o sigui... És lleuger. Va bé, sí. Sí, bueno, per treure't samarretes i jerseis potser no va gaire bé, Bueno, però tota la resta sí. No li ha molestat, i jo que em pensava que li molestaria el rellotge, perquè tu has tingut altres rellotges que de vegades doncs, te'ls has acabat traient i no els has fet servir, però aquest el fas servir més sovint. De fet, a l'hora d'escriure, si he de fer doncs, algun dibuix o alguna cosa, sí que a vegades me l'he de treure, però si no, si he d'escriure i tal, no molesta molt. Però això és perquè te'l poses a la dreta, perquè normalment hi ha molta gent que se'l posa a l'esquerra i aleshores no molesta tant. Bueno, és on es posa, però... Cadascú se'l posa on li ve de gust. I fins aquí My First Phone. Gràcies, Valèria, molt amable. Ens veiem en el proper vídeo. Adeu! Adeu!